primera cercavila d'escoles, hi havia, em sembla que eren 5 escoles, i vam convidar escoles de fora de Sant Cugat, perquè, bueno, per fer una mica més de voltor. I de fet l'activitat que es feia només era de cercavila d'escoles i durant aquell any havíem construït algunes figures. Bueno, amb els anys, aquest any per exemple, hi participen totes les escoles de Sant Cugat, les 13 escoles, fins i tot l'escola nova, la Mirada, amb una figura nova, i dues escoles privades, una concertada i una privada, i hem convidat una escola de Rubí també, bueno, perquè coneixem gent de Rubí i una mica per afinitat, però home, jo crec que de poquetes escoles a que vinguin totes les escoles de la ciutat. Aquestes figures de les escoles en part existeixen perquè es fa la trobada. Sí, bueno, és una mica que sí, tenen les figures per poder després anar a la trobada, no? I la trobada és l'excusa per tenir figures, Una mica és tot. Les figures, de fet, surten sempre a les festes de les escoles. Dóna molt de sentiment d'escola. Que s'havien fet en diumenge, perquè els dissabtes hi ha molts partits i, bueno, per les famílies és molt complicat. Per les mestres és tan complicat dissabte que diumenge, Llavors vam una mica facilitar-ho. Per això jo crec que aquest any tindrem més amples que hagin mogut les figures. Però també està bé, no? Feina dels profes és dintre de l'aula, sí. I motivar els nanos i treballar les figures i les famílies fem aquesta segona part, no? Fem comunitat educativa, tots tenim un paper. Deies que tenim la Mirada enguany, com ha estat el procés d'incorporació? Oh, ha estat xulíssim. De fet, la direcció de la Mirada, des de la Clara, des de bon començament, ella ja estava a Ferran i Clua, que tenen una tradició de gegants impressionant, doncs bom, tenia molt clar que per donar, com es diu això, no? Entitat a l'escola. Sí, com a entitat a l'escola necessitaven també una figura, no? I llavors, clar, en aquest cas només tenen nens petitets de P3. I llavors els pares s'han involucrat molt i són ells els que han fet gran part de la feina de la construcció de la figura. A més, han fet com un drac, que és com una cuca, saps? I llavors, clar, hi participen molts nens portant-lo. Llavors, amb aquestes està molt bé, perquè són petitets, està molt bé. Tenim molts bons fotògrafs a la colla i, bueno, i volíem fer un concurs fotògrafs. L'any passat vam fer-ho només dintre del mercat, dintre de la cercavila d'escoles, i va ser un èxit, vam tenir unes fotografies xulíssimes, que a més vam poder fer després amb grans, amb plafons grans, que la setmana que ve deixarem un parell, una a la biblioteca, a la Casa de Cultura, perquè es vegin, unes fotos precioses, la veritat. Llavors aquest any s'han animat més, i llavors, amb motiu dels 30 anys, el que hem fet és fer concurs de fotografia, alguns actes que hem fet. Per exemple, per Sant Madí vam fer un concurs d'Instagram de fotografies, farem un altre ara per la cercavila d'escoles, un per la comarcal, que també és a final de mes. És que el maig és un maig geganter aquest any, Morirem de gegants a Sant Cugat. Les colles geganteres tenen... És curiós, perquè hi ha colles que són molt joves, o sigui que tenen molta gent jove, colles que tenen molta gent gran, però no són famílies, sinó que són més aviat parelles o molts homes més grans. Sant Cugat és una colla molt familiar, o sigui, està formada per famílies. Llavors està bé, no?, aquest punt... Bueno, ja... A vegades som una mica més... poc animats, no?, perquè ens falta aquest jovent que està una mica més loco, però... Bueno, també és veritat que hi ha aquest compromís, no?, que et porta quan ets més gran i per la família, que saps que si hi ha una sortida, peti-qui-peti, tu hi vas, no? Bueno, té un altre aire i mantenir-ho és complicat, evidentment, és complicat.